vacunació contra la Covid-19 i alleugerir l'excés de treball dels professionals en actiu, les infermeres jubilades i sense activitat fan un pas al davant. Me llamo Paco Faus y soy enfermero jubilado, que nos hemos prestado precisamente para dar apoyo y soporte a la campaña de vacunación. Bon centenar de professionals com Francisco ja s'han presentat com a voluntaris des que divendres passat es va obrir el registre. Sirva para reforzar, insisto, los recursos sanitarios, los recursos humanos que existen en los centros de atención primaria. Una iniciativa amb la qual el col·lectiu d'infermeria ofereix la seva experiència i dedicació a les administracions sanitàries. Mi experiencia en campañas de vacunación desarrollada en el servicio de preventiva del Hospital Clínico, creo que puedo ser útil. Tots els voluntaris que siguin requerits per a tornar a primera línia comptaran amb una assegurança sanitària de responsabilitat civil. No debe de haber ningún problema en relación con el abocarse, puesto que no se trata de habilitar ninguna aplicación para ellos, sino se trata de utilizar la que ya están empleándose en este momento en los centros de atención primaria. Una iniciativa col·legiada que no es farà efectiva fins que tinga el vistiplau de la Conselleria de Sanitat.